Gràcies per assistir a aquest acte de 10 aniversari de l'Associació de Amics del Bisbe d'Ens. I avui anem amb una mica de retras, perdoneu. En una conferència que feia una especial funció, poder fer una conferència amb López Burbiol i el Ferratxet Mateu parlant de populisme. Intentar parlar de populisme amb el senyor López Burbiol és la tercera vegada. La primera, no sé si se'n recorda, vam coincidir que hi havia el Santiago Niño Becerra i vam considerar que el millor era fer una única conferència per no repartir la gent. I la segona vegada, que la va fer amb el Salvador Cardús, eren uns moments, van ser uns moments molt complicats, no sabíem si baixarien la bandera o no baixarien la bandera. Me'n recordo que per aquells dies el senyor Burbiol va fer un article a l'Avantguardia, escriu el dissabte, que la majoria de gent no sabien el que era un riu que passava a les afores de Roma. No sé si se'n recorda, senyor Burbiol, d'aquell article, que encara avui es parla de Rubicó. Encara hi ha un article que parla de Rubicó. Llavors també vam posposar parlar de populisme i parlar d'actualitat. I avui, per fi, parlarem de populisme amb el Ferran Sant Mateu. Moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies. Encantat de la vida. I bé, jo només us recordaré que la setmana que ve tenim una altra conferència. La setmana que ve parlarem de llibertat d'expressió. Tindrem el Salvador Cardús i el Toni Albà. Això serà el divendres. I dissabte farem una obra de teatre. El Toni Albà farà una obra de teatre. És que tota la recaptació serà per ell. Està passant uns moments complicats i farem una gran festa. Josep Miquel Baré ara farà la introducció i espero que passeu una nit molt agradable. Moltes gràcies per vindre i la setmana que ve us esperem a tots. Gràcies. En 1953, d'Empenfull, els francesos van perdre a Indochina
l'any 56 es nacionalitza el canal de Suez per Egipte, intenten els britànics i els francesos amb l'ajuda dels israelians fer-se altra vegada amb el control, no aconsegueixen, l'ONU impedeix. L'any 74 els Estats Units perd a Vietnam. L'hegemonia militar d'alguna manera es va debilitant. L'hegemonia econòmica amb la crisi del 2008 ha sofert un cop duríssim. Teníem una supremacia, tenim encara una supremacia tecnològica que jo calculava que podria durar 20-25 anys i em sembla que amb la competència de Xina serà una cosa més breu. Per tant, aquesta idea la tenim que tenir clara. Els blancs ja no tenim l'hegemonia del món, ja no l'exportem colonialment. La segona característica és un final de cicle, però també estem vivint un final d'època. Perquè si vostè se n'adona, una gran part de la vida dels que siguem més grans va passar en una situació que se'n deia de Guerra Freda, que era una situació bipolar. Hi havia els Estats Units, hi havia Rússia, els països dependents més o menys d'ells per diverses formes d'aliança, i això va durar fins a un determinat moment en què l'imperi soviètic es va esfonsar, a 1989. I en aquell moment va haver-hi un instant Francis Fukuyama que diu: és el final de la història. L'economia de mercat i la democràcia representativa s'extendrà per tot el món. I bueno, això no ha sigut així, com és evident. El final de la història no està escrit, però és un final d'etapa. Per què? Perquè els Estats Units va aspirar a ser la potència hegemònica i durant un temps va semblar que podia ser. Van venir les torres bessones i en aquests moments ens trobem amb que, i aquesta és la tercera característica del temps present, una globalització, un escenari únic en tot el món. Per quina raó? Per la transmissió instantània d'informació. A tots els efectes, el món sí que és ara una aldea global. És a dir, està intercomunicada de tal manera que a molts efectes és com si fos una unitat. Una unitat, per suposat, i aquesta paraula és important, sense regular. Perquè els estats, davant d'una idea, no és altra cosa que una ordenació jurídica d'un àmbit geogràfic i d'una determinada població. Bàsicament una regulació d'un mercat. Els mercats ara són supraestatals i no hi ha regulació. És a dir, globalització i desregulació. I per últim, abans ho he apuntat, una de les característiques del temps que vivim és una crisi econòmica profunda que esclata. Espanya s'ha adelantat una mica el 2007, en el món és el 2008. És una crisi, jo sempre he dit el mateix, no és una crisi universal, no és una crisi del món, és una crisi dels blancs que perden l'hegemonia econòmica. I en segon lloc, ja té relació més directa amb el que parlem avui, no és una crisi del mercat, és una crisi de mercaders, és una crisi d'actituds, és una crisi de conductes, és una crisi de valors. És a dir, quan el sistema financer, no tot, però una gran part, dona crèdits prescindint de la capacitat de retorn de l'acreditat i fiant-ho tot amb unes garanties, allò no funciona a la llarga. Quan es gasta més del que es guanya, tampoc funcionen les coses. Quan s'abusa del crèdit, en aquests moments, el deute global del món és superior al producte interior brut de tot el món. Aquesta és una característica que va arrossegar l'economia dels països dominants en aquell moment i, per tant, si se n'adona, final de cicle, final d'etapa, globalització i desregulació i crisi econòmica. Llavors, en aquestes situacions passa una cosa i ja entrem en els trets característics del temps present. En primer lloc, hi ha una dissolució dels valors. Els hi deia ara fa un moment, la crisi econòmica no és que fallin les normes, és que falla la forma de fer. Hi ha una anècdota que m'agrada repetir. Quan Virginia Woolf arribava ja al final de la seva vida una tarda de diumenge, la van anar a veure el seu un amic del grup de Bloomsbury, John Maynard Keynes, l'economista. Parlaven i en un determinat moment en Keynes li diu: diu, saps què penso? Que en el segle XIX, no obstant els abusos extraordinaris que van haver-hi, el capitalisme va funcionar perquè els nostres pares, que encara eren, que ja no eren creients, seguien practicant les virtuts cristianes. Què volia dir amb això? L'estalvi,
compromís, el respecte a la paraula donada, la contenció de la despesa, una certa austeritat. Tot això, en un determinat moment, se n'ha anat d'orris. En definitiva, el valor dominant, quin és en aquests moments, a tants i tants efectes? Senzillament, el guany. Crear valor per l'accionista sembla que sigui l'únic objectiu de moltes companyies mercantils. Així s'acaba. Per tant, dissolució de valors. En segon terme, la dimissió de les èlits, i això sí que ja té una relació molt directa amb el tema que parlem. Pensin vostès que se'ns omple la boca parlant malament dels polítics, però no s'enganyen, el desprestigi no és només dels polítics, el desprestigi és de totes les èlits. Què es pensa de la banca? I què es pensa dels professors universitaris? I què es pensa dels notaris? Em deien els meus companys, jo ja estic jubilat des de fa quasi 5 anys, que firmar una hipoteca ara és complicat. Per què? Perquè la gent va amb una gran desconfiança. No se'n refia del banc, no se'n refia de ningú. Hi ha una desconfiança respecte a les èlits extraordinària, extraordinària. Pensava, mentre li donava voltes això, que inclús en l'àmbit de l'Església, fixin que es prescindeix molt de la jerarquia i es tornen les comunitats de base. És un moviment de tipus universal. Dintre d'aquesta situació, una altra cosa que és notable és el replegament dels anglosaxons. Jo mai m'hagués imaginat, que els Estats Units i Gran Bretanya aguantessin tan poc en una situació com l'actual. Pensi que els anglosaxons han tingut l'hegemonia mundial, han sigut els capdavanters dels blancs al segle XIX i al segle XX, al segle XIX, als anglesos i al segle XX, els americans, segle XX curt, que diria Hobsbawm. Com han reculat? En Trump és una involució, és un proteccionisme. El Brexit és tancar-se en si mateixos, les velles idees. Pensin vostès la gran diferència que hi ha entre joves i vells a Anglaterra respecte a aquest tema. I ara arribem ja a un punt central. Amb tot això, crisi econòmica de l'any 2008, el professor Costas, recordo que des de fa ja anys em va dir, mira, el fonamental en una crisi és qui paga el pato, el reparto de los costes de la crisi. I s'ha de dir una cosa, els costos de la crisi no s'han repartit de manera justa. Els costos de la crisi els ha suportat bàsicament la classe mitjana i la classe popular. I també es tindria que afegir una cosa, l'han suportat més els joves que els grans. Entre els salaris i les pensions han sigut privilegiades les pensions per sobre dels salaris. I, torno a insistir, els que han pagat el pato, utilitzant l'expressió, són les classes mitjanes i les classes populars. Llavors, escoltin, i ja ràpidament acabaré amb el meu temps i deixo com si diguéssim encarrilar el tema. Aquesta gent que se sent marginada per la crisi econòmica, que alguns li diuen els perdedors, altres els deien els indignats, i jo personalment m'agrada parlar dels no instal·lats. Qui són els no instal·lats des del meu punt de vista? Aquells que no formen part d'un grup que tingui mecanismes d'autodefensa. Llavors, aquesta gent se sent postergada, comença a desconfiar de què? Comença a desconfiar de tot. Perquè, en definitiva, escolti, miri, seré molt breu i no tinc temps ara de desenvolupar-ho, però la història humana és un procés d'ampliació de tres àmbits. En primer lloc, l'escenari, des de la caverna fins a les unions superestatals d'ara, la caverna, la tribu, la ciutat, l'estat, les unions superestatals, el món globalitzat, l'escenari cada vegada més ampli. El protagonista, qui fa la història? Al principi, quatre caps militars, quatre sacerdots, després les seves nissagues, l'aristocràcia, després la burgesia, després tot el poble, la revolució democràtica, i en el segle XX entra en joc la meitat de la humanitat en alguns àmbits, que és la dona. El protagonista cada vegada més ample. A l'àmbit de llibertats també cada vegada més gran, però, i aquí és on vull anar a parar, qualsevol que sigui l'escenari, petit o gran, qualsevol que sigui el subjecte protagonista,
i qualsevol que sigui l'àmbit de llibertats, el problema polític fonamental sempre és el mateix, que l'interès general estigui per sobre del particular. Doncs ara lligo i ja sí que callo. Quan en una determinada comunitat hi ha un grup social important que se sent marginat, que considera que els seus interessos no són respectats, quan considera que l'interès general de tots és postergat respecte a l'interès d'un nucli dirigent, d'un àmbit, llavors aquest grup se subleva. Mirin vostès, i amb aquesta anècdota pràcticament acabaré. Recordo que quan estudiava el batxillerat en un col·legi de Barcelona, tenia ja una certa afició per les qüestions polítiques, històriques, i un professor, un capellà, em va preguntar: però tu saps el que és el fascisme? I jo no vaig concertar una resposta. I ell em diu: no l'oblides, fascisme són classes mèdies cabreades. Quan les classes mitges se senten ferides, se senten postergades, quan les classes populars, el mateix, senten que el sistema, l'actual sistema de democràcia representativa, no satisfà les seves necessitats i se sent injustament tractada, reacciona. I reacciona de la forma que el professor Saez segurament ens explicarà a continuació. I ho fa amb una gran virulència i amb una gran simplicitat. Aquí, en aquesta postergació, està el germen del populisme. Bé, doncs, el fresc aquest que ha fet, perquè em sembla molt entenedor i molt pertinent, diguem-ne, per tractar aquest tema, no? I jo no vaig començar per una altra manera, però com que m'ha donat peu a això del feixisme, les classes mitjanes emprenyades, diguem-ne, no? La reacció que van tenir als anys 20, no? Va ser una confiança excessiva en l'Estat, perquè el feixisme no deixa de ser això. L'any 1922, Mussolini acaba, és a dir, l'any de la marxa sobre Roma, Mussolini acaba una conferència que és la que dona nom a la paraula totalitarisme. La paraula totalitarisme ve de tot, de la paraula tot, en italià, tutto. I aquesta conferència acabava dient: tutto nel Stato, niente al di fuori del Stato, nulo contra l'Estat. És a dir, tot dins de l'Estat, res fora de l'Estat, res contra l'Estat. No? I un periodista que es deia Giovanni Mendola, que va ser la primera víctima mortal del feixisme italià, va escriure un article que es titulava Totalitarisme, per definir la Mussolini, no? I aquesta persona, el Giovanni Mendola, va morir apallissat, va morir d'una pallissa que li van donar als feixistes. No? És a dir, en aquell moment la resposta que troba la classe mitjana emprenyada és el totalitarisme, és a dir, és confiar que hi ha una cosa gairebé màgica, no?, que és l'Estat, i que aquest Estat es traduirà, hi haurà, diguem, un totalitarisme d'esquerres, un totalitarisme de dretes, però que en tot cas serà una mena de garant d'aquestes classes mitjanes que es veuen amb l'aigua al cor, no?, després de la Primera Guerra Mundial. Però la paradoxa de tota aquesta història és que allò que entenem com populisme en un sentit canònic, és a dir, allò de dir, què és el populisme de llibre, no? Doncs el populisme de llibre comença en un moment d'enorme bonança econòmica a l'Argentina, cosa que no deixa de ser una paradoxa. És a dir, el populisme aquest, no?, des del que marca el que és el populisme, comença a finals dels anys 40, comença des dels anys 50 amb el general Perón a l'Argentina, quan, degut a les, diguem-ne, als retrucs que va generar la Segona Guerra Mundial, l'Argentina queda literalment com a segona potència mundial, durant un temps efímer, no? Això provoca una gran riquesa, una riquesa absolutament
espectacular i existeix diguem-ne, la disjuntiva de si aquesta riquesa acabarà en mans d'una elit, que no hi podia acabar perquè aquestes elits pensaven en París, en Madrid i en Nova York. Per tant, els argentins individualment, persones com les Pavilades, però col·lectivament no són gaire. I aquestes elits no estaven pensant en Buenos Aires. La seva intenció era anar-se'n a París o a un altre lloc, no s'hi volien fer. Llavors, la política de Perón és una política de redistribució de caràcter populista. És a dir, és la sabra. Això vol dir que abans del míting ja era sabre, no? Ja, entre el que ells anomenen respectivament cabecitas negres, no? Que són la gent del barri de la Boca i tal, que és una denominació racista i despectiva. No? I per tant és significatiu que el populisme, tal com el coneixem ara, comenci en una situació tan diferent a la que podríem esperar, tenint en compte que no hi ha una situació d'estima ni res per l'estat. No? I això continua a l'Amèrica Llatina, probablement, perquè hi ha una mena de, com ho diríem, gairebé de normalitat d'aquest tipus de conductes, no? No només a l'Argentina, sinó, per exemple, a la Venezuela del general Pérez Jiménez. El Pérez Jiménez era un senyor molt interessant, perquè era res com Pérez Jiménezismo, no? És una mena d'autòcrata, diguem-ne, però amb un autoritarisme paternal que no resulta lesiu i que la gent gran de Venezuela el recorda molt emprenyablement perquè amb el Pérez Jiménez va comprar la nevera, el cotxe... És a dir, és una mena de desarrollismo franquista, però tropical. Doncs bé, us explico una anècdota del Pérez Jiménez perquè entenc, però què és l'essència del populisme? El populisme consisteix bàsicament en donar-li la raó al poble pel sol fet de ser poble, no perquè tingui raó, sinó pel sol fet de ser poble. No? Penseu que, a més, la paraula poble és un terme que la Revolució Francesa havia intentat treure del debat perquè tenia un component despectiu. És a dir, la Revolució Francesa no parla de l'imperi, parla de citoyen, el ciutadà. És a dir, el subjecte de dret que superarà l'ancien règim, no? I la paraula poble ho podeu trobar quan anem a un restaurant. Hi ha una cosa que es diu carta, hi ha una cosa que es diu menú, no? El menú és allò que tu no pots triar. Doncs bé, això és el moment en què a final de l'antic règim, no? Abans de la revolució, immediatament abans, quan arriba al lloc on es menjava, no? El senyor amb el seu criat, el senyor se li dona la carta i a l'altre se li dona el que hi ha, perquè pertany al peble, es pot dir de les maneres, menú peble, és a dir, el poble menú, els criats. No? Això, per tant, el menú té un ritme molt bé ancien règim. No? Bé, doncs, us explico del Pérez Jiménez, perquè és el seu interès. El Pérez Jiménez era l'hora que Venezuela és un lloc molt ric, però que no en tenen prou en ser un dialecte del castellà. Llavors, el Pérez Jiménez, per alguna raó, que sempre m'ha semblat desconcertat, vol una llengua pròpia. Vol el venezolà, que el venezolà és una llengua que fa, diguem-ne, molt torsionada i portada fins a l'extrem, doncs és bastant diferent del castellà que ara. I llavors fa una cosa que és una història poc coneguda, aquesta, no? Li encarrega a Camilo José Cela que li faci una novel·la en Venezuela. I el Cela li diu, mi general, diu, és que el Venezuela no existe. Diu, bueno, jo li pagaré el cap, però tot és endavant de la gata, i s'acaba. I li fa una novel·la, que era una novel·la absolutament horrorosa, incomprensible, etc., però que es pot comprar a un mateix, que diu la Catira. Catira en venezolà vol dir rosa. No? I està simplement, és com si ara agaféssim paraules molt estranyes, molt dialectals i tal, i a partir d'aquí intentéssim fer una novel·la. No? Llavors, a partir d'aquí, el Pérez Jiménez diu, ja li ha donat al poble, al bon poble,
el que volia, que és una llengua pròpia. Naturalment, els intel·lectuals venezolans posen el crit al cel perquè consideren que allò és una ridiculització, i aquí és on comença l'essència del populisme, que és una confrontació entre les elites, en aquest cas les elites intel·lectuals, i una cosa que s'anomena poble. Normalment, quan sentin la paraula poble, jo recomano que es posin la mala cacera. Perquè la paraula poble, normalment, almenys al segle XX, té pocs en alemany, per exemple, doncs és una paraula que té mal fet. I un dels grans canvis que va fer la Il·lustració va ser intentar substituir la paraula poble per la paraula ciutadà o equivalent. Bé, tornant a baixar a l'Amèrica del Sud, de Venezuela a l'Argentina, un autor molt interessant argentí que es diu Alberto Manguel, que té un llibre molt bonic sobre la història de la lectura, una cosa molt bona. Parla de... aquest senyor que era el que li... quan el Borges es va quedar... Jorge Luis Borges es va quedar sec, aquest era el que li transcrivia les coses. I aquest Alberto Manguel diu una de les coses que he al·lucinat més en la meva vida va ser quan els peronistes assetjaven a Borges i diu, és difícil de descriure veure una manifestació de cara, no? Que ve contra tu quan veuen a Borges i diuen, alpargata sí, libros no. Doncs bé, això és l'essència del populisme, en aquest moment, la contraposició entre un poble, un bon poble, que sempre té raó, que no s'equivoca mai, etc., i unes elites que són perverses i, a més, que aquest és el perill real del populisme, que poden ser modulades en funció de les circumstàncies. Perquè un bon dia les elites són els banquers, un altre dia són els jueus, un altre dia són les altres persones. I per tant, amb això de contraposar el poble de les elites, doncs, per això els deia de la mala cartera, perquè és menys innocent del que és cert. Em diuen, bé, escolti, vostè ha vingut aquí per donar una definició de populisme. Ho intentaré perquè jo crec que això és una cosa... és complicat i jo reconec que quan el llibre aquest que el llibre vaig publicar fa menys d'un any, que es diu Populisme, en una gran... ja veu que tinc una gran imaginació a l'hora de posar títols dels llibres, no? Un llibre sobre populisme que es diu Populisme. Intento fer una definició a partir d'un sentiment de perplexitat. Sí. El teniu a l'A, sí, bé. Doncs ara els explicaré al final i així, sí. Jo partia de la base de fer una llista de polítics que avui es consideren populars. Avui o durant el segle XX es consideren populars. I resulta que et surt seguit, no? Des del Víctor Orbán, que és un senyor que és de l'ultradreta perillosa, diguem-ne, i després t'apareix Hugo Chávez, el que sigui, i després t'apareix Berlusconi, i després t'apareix aquest boig que tenen a les Filipines, a la Duterte, i llavors dius, a veure, aquí tenim un problema, no? Perquè tenim un conjunt, és a dir, els suposats populistes, que no tenen gairebé res en comú. És a dir, és evident que no hi ha una ideologia populista comuna a tots. És evident que tampoc es tracta d'una mentalitat en el sentit tècnic que aquesta paraula, que ara seria una mica més llarga. És a dir, una mena de premocions que encara no arriben a ser una ideologia. Llavors el populisme, què és? Doncs bé, jo després d'analitzar, després de passar-me més un estiu, jo vaig tristes de passar un estiu, jo vaig passar un estiu llegint discursos d'Evita Perón. És una manera molt trista, amb la calor i tal, una cosa absolutament terrorífica dels anys infants i tal. Al final arriben a una conclusió, no? El populisme són, per dir-ne, dos característiques, no? La primera, és aquesta contraposició constant, aquesta sí que és una constant, entre unes elites que sempre maquinen, que són perverses, que sempre tenen un component, diguem-ne, tèrbol, no?
i un poble que no s'equivoca mai. Mai. Ni tan sols quan ingressa 1.350 euros al mes i demana una hipoteca de 1.350 euros al mes. Ni tan sols així s'equivoca. Ara estic parlant del populisme a l'esquerra, no? Aquesta seria la primera característica, aquesta contraposició, i la segona és que el populisme és un llenguatge de caràcter emocional, en el qual la distància entre l'argumentació política convencional i allò que coneixem per demagògia és realment molt curta. És a dir, el líder populista sempre acabarà posant sobre la taula aquelles característiques que poden fer pessigolles en els llocs, podríem dir, més obscurs de la gent, no? Que són la immigració, que són aquestes elites que tot ho controlen i tal, que són, en el cas de Duterte, per exemple, a les Filipines, el tema del tràfic de drogues, és a dir, coses sensibles, coses molt sensibles, no?, que afecten a la gent i, sobretot, com deia el Juanjo, que afecten a les classes mitjanes. El populisme, al final de tot, aquesta seria una característica a la de les classes mitjanes que en alguns casos encaixa i en els altres no. És a dir, hi ha un populisme de classes mitjanes, per exemple, que és la Itàlia de l'Europa de Moscòria en un determinat moment, i hi ha un populisme d'estrats realment molt baixos de la població, que són els que han sigut sempre els que han votat els populistes de l'Amèrica Llatina. Llavors, quina arma hi ha entre, en el sentit propositiu, perquè clar, fer una descripció que només sigui descriptiva i que no porti a cap prescripció, quines armes hi ha que puguin combatre el populisme, no? Bé, en principi, l'arma fonamental que ens hem inventat els europeus és la racionalitat política, no? Nosaltres provenim de l'herència il·lustrada, no només de la Revolució Francesa, sinó de la il·lustració del segle XVIII, i per tant, la manera de neutralitzar aquest tipus de discursos purament emocionals seria a través de la racionalitat científica. Però aquí apareix una cosa, i amb això anirem acabant, que abans ha comentat el Paco, que és la desconfiança. És a dir, jo ara els podria portar aquí cites i coses i tal, però al final algú acabaria dient, miri, vostè és un home blanc, que és professor universitari, que tal, etc. I aniria donant una sèrie de característiques que em fan sospitós d'ofici, diguem-ne, no? I per tant aquesta sospita i aquí no m'incloca, però cap a les elites intel·lectuals, per exemple, té uns efectes més perversos del que sembla, no? Acabo en un apunt sobre el nou populisme, no? Ja els he fet una mena de pinzellada sobre el populisme clàssic, que és el peronisme, el peronisme dels anys 50. Però ara hi ha un nou populisme que, sense cap mena de manera oberta i diguem-ne, sense cap mena de vergonya, diu, escolti, jo soc populista. Bé, doncs aquest populisme, aquest nou populisme, no és indigent des del punt de vista intel·lectual. Per exemple, disposa d'una revista que es publica a Venezuela i en la qual publiquen molts líders de poder, per exemple, a Espanya, no? Que es diu Nueva Sociedad. És una revista acadèmicament, parlo com a del gremi de l'acadèmia, no? Molt ben feta i no és cap tonteria. I les tesis de l'Ernesto Laclau, etc., no són cap una sortida de Toni Rex, sinó que això ha tornat. No? Fa, em sembla que uns mesos, no sé, fa, no me'n recordo, vaig compartir taula amb una persona que té una de les trajectòries polítiques més estranyes, jo diria que de l'hemisferi nord, que no dic de l'hemisferi nord, que és Jorge Besteiro, en aquell programa que es diu Pac, de TV. Llavors em va sorprendre molt la manera com ell abordava el tema del populisme, dient, sí, és un populista, i què?
jo defenso el poble i tu ara mateix estàs defensant les elites, etcètera. Quina és la diferència? I això és el que fa que tot plegat sigui més complicat. Que aquest populisme clàssic que es podia donar a l'Amèrica Llatina a base d'exabruptes i d'alpargates cíndidros, no, i coses així, ara s'ha sofisticat. I els asseguro que el que l'estrinca, deixant-se banda ara l'estranyesa de la seva trajectòria política, que va de ser dada d'un grup neonazi, està a l'ultraesquerra de Podemos, no? Així, continuo amb la cosa. Deixant de banda això, l'estrinca és una persona culta, una persona universitària, etc. I molts dels seus deixebles, sobretot el que ell em va dir, això m'ho va dir quan estàvem esperant per anar a maquillar, el seu fill, el meu fill, que és Pablo Iglesias, així com sóc el Pablo, doncs reivindiquen un populisme en el qual s'han substituït els trets del subjecte clàssic de l'esquerra, que era la classe treballadora, per un nou subjecte que no, el problema és que no és nou, sinó que és més vell que d'una peu, que és el poble. I resulta que nosaltres, els occidentals, com vulguem dir, un bon dia havíem decidit que això del poble, que té un ressò paternalista i tronat, ho volíem substituir per la figura del ciutadà. Què passa amb el ciutadà? Doncs que tot això és molt fred. És a dir, és molt més, diguem-ne, proper parlar d'un poble i, a més, donar-li la raó per sistema que parlar d'uns ciutadans als que s'atribueix una responsabilitat individual i que, en el cas que aquesta responsabilitat no es dugui a terme, això té un preu. Per tant, jo crec que la sortida que pot haver a nivell propositiu, és a dir, escolti, vostè explica això, però vostè què faria? No? La sortida que podria haver en aquesta espècie d'invasió, no, del populisme, és realment molt difícil. Vam a la casualitat i amb això acaba, no? Que l'any 2007, la tardor del 2016, un servidor estava a Boston, a l'Universitat de College, fent un estall i tal, i era el moment en què s'estava fent la campanya, el que va guanyar Donald Trump, no? Aleshores, estava envoltat, ja sabeu que Massachusetts, hi ha 200 universitats i tal, de les elites intel·lectuals dels Estats Units, no? I un pensava, és impossible que aquesta gent voti a Trump. No? I certament és impossible que aquella gent voti a Trump. De fet, a Massachusetts va votar molt poca gent. Però el que no vaig mirar i el que no va mirar molta gent és que més enllà d'aquesta gent que els altres consideren elites perverses, és l'acusació que se li feia a la Hillary Clinton, hi ha una multitud enorme que creu que estan conspirats. I per tant, diguem-ne, la mala peça al teler a l'hora de resoldre això és enorme. I amb això acabo. Gràcies. No sé, és igual, jo sóc el fort. La idea era fer una petita introducció que passarem perquè si algú té una pregunta vol fer qualsevol. Si algú fa una pregunta, ho digueu. Nosaltres en farem, continuarem el debat i continuarem aquí intentant interpel·lar-vos i que ens diguem el màxim. Com que no sabia que el fet com havia d'anar amb això avui, havia preparat una petita introducció que ja quan introduïteix superperfectament, no? I era pensat des dels aspectes del peronisme, per dir-ho d'alguna manera, no pogués. Jo havia anat una mica més enrere, que havia anat fins als romans, que havia partit que es deia els populares, que era contra els nobili, contra els optimais, que eren gent excel·lent i contra els nobles. Després hi havia la Rússia carista, el Narodnik, que era un altre grup que vol dir populars també, que és el populisme, Polibur, de la llibertat i també buscaven això, que era assimilar el màxim de gent, diguem-ne, en l'hegemonia que diria el Gramsci, no? El grup bàsic del mig, però d'alguna manera, després arribaven ja al bruxisme, tenien els primers intents
temps que havia llegit, que és allò d'una mica de lluita interclasses, és intentar agafar el màxim de gent de, diguem-ne, de la classe mitjana, que és una cosa que no m'agrada molt dir, però intentar ficar el màxim de la classe mitjana a un dels grups per tal de poder, de poder assolir doncs, la hegemonia en qualsevol d'aquests moments. I d'aquí venien les primeres preguntes que ja us ensenyem. Vale? El populisme és una ideologia o és una forma de fer política? Aquesta seria la primera pregunta que us faria. I la segona és, si el populisme també ens adverteix d'un dels grans problemes que té la democràcia, no? Que és aquesta tirania de tiranitzar a través de la majoria, per dir-ho d'una manera. Aquestes serien les dues primeres preguntes. Bé, per mi, el populisme no és altra cosa d'entrada que un estat d'indignació col·lectiva. Torno a repetir alguna de les idees que he dit abans. Mentre un sistema polític funciona de manera que es percep més o menys que l'interès general preval sobre el particular i que cap grup social és exclòs de manera sistemàtica, el sistema tira endavant. Però en el moment, un grup ample de ciutadans considera que el sistema no funciona perquè el margina, bàsicament i inicialment per raons econòmiques, però no obstant, i estic parlant dels últims anys, dels últims 10 o 15 anys, ja no sols per raons econòmiques, sinó també per raons identitàries. Quan un grup se sent exclòs i no té canals, llavors aquesta protesta s'ha de manifestar d'alguna manera i surten allò que els he dit. No pensin mai en el populisme sense pensar abans en els indignats, sense pensar abans en els instal·lats. I els hi diré una imatge, dues idees sobre el següent. Aquesta indignació a cada país guanya de manera diferent, segons la idiosincràsia del país, i això lliga amb el que deia el professor Said. Perquè, per exemple, a França, que és el país més conservador i de dretes del món, les classes mitges o populars, quan es cabreixen, quan s'emprenyen, es fan d'extrema dreta. Quants votants del Partit Comunista no estan ara votant a Le Pen? I Espanya, que és un país anarcoide, no és un país anarquista, que també, però jo dic anarcoide, per prescindir de la doctrina anarquista, anarcoide. Llavors què passa? Surten els indignats, i aquests indignats es manifesten, la Puerta del Sol es manifesta, la plaça Catalunya. I què passa amb els fills de Bestringe i companyia? Què passa amb els líders de Podemos? Jo sempre dic la mateixa imatge, són uns surfistes, que veuen que ve una onada, que no han creat ells, l'onada dels indignats, es posen a sobre de l'onada i tiren. Perquè jo els hi diria una cosa, en Pablo Iglesias no és anarcoide, en Pablo Iglesias és marxista, en Pablo Iglesias és comunista. No ho dic jo, miri, l'Enric Juliana va tenir la gentilesa de regalar-me el llibre que han fet en Pablo Iglesias i ell, que es titula Nudo España. Jo l'he llegit parcialment perquè són 450 pàgines. Però he llegit, per exemple, el que diuen de la transició i el que diu en Pablo Iglesias de la monarquia. I he trobat dues cites que repeteixo sempre, les he copiat amb algun article, ara no diré les paraules literals, però crec que no seré infidel. En un determinat moment ell diu, jo sóc marxista. I en un altre lloc diu, nosotros no transaremos, en lloc de transigir, utilitzo un verb que també és correcte, transar. Nosotros no transaremos. No entrarem en componentes mai. No, gràcies. Nosotros no somos como Carrillo. Nosotros no transaremos ni tan siquiera en lo formal. Bueno, perfecte, és una definició. És una definició. Llavors, a Espanya s'han encarnat d'aquesta manera. Llavors, és cert, què és el principi del populisme? El principi del populisme és una indignació, és un estat d'ànim, és un sentir-se exclòs pel sistema polític. El règim del 78, la transició, un desastre, la Constitució, Déu meu, la monarquia, la clau d'art d'un sistema pervertit. Perfecte. Ara, després es converteix en un instrument polític. Jo moltes vegades dic, i podem equivocar, però és una opinió personal, jo crec que la massa dels indignats ha tingut molt mala sort amb els líders que li ha tocat. Per què? Perquè són d'un radicalisme, jo diria que és un comunisme passat per el tròpic, que déu-n'hi-do,
utilitzant l'expressió catalana tradicional. Llavors, bueno, doncs, escolti'm, en un principi el populisme és aquest estat d'ànim i coincideixo exactament amb el que deia el professor Saez, i utilitzo unes paraules que no són meves, sinó que em sembla que són del professor Vallès. Diu, és una estratègia de mobilització basada en, primer lloc, la contraposició entre la gente corriente, poble, la bona gent, versus élites econòmiques burocràtiques. Els uns són bons i els altres són dolents per definició. En segon lloc, la contraposició entre propostes concretes versus principis generals. És a dir, hi ha moltes definicions que surten repetides als diaris. Solucions fàcils per problemes molt difícils. Escolta, això ho arreglo jo amb dues paraules. Cop de puny a la taula. En gran part és això, eh? El món és molt complicat. Sempre ho ha estat. I ara ho és especialment. I en tercer lloc, la contraposició entre mòduls de vida naturals contra projectes sofisticats. Què vull dir amb això de mòduls de vida naturals? America first. Nosaltres. La bona gent. I l'altre, els projectes. Europeisme. Ui, Déu meu, això d'Europa. Multiculturalisme. Fixin-se. Simplificació. Radicalització. I després això es converteix en un moviment polític. Ara torno a repetir, i ja callo aquí i deixo la resta del professor Saez. Pensi que els que lideren aquest moviment, els que lideren aquest moviment també el poden portar. Jo què volen que els digui? Sense entrar en detalls concrets. Les oscil·lacions que es veuen en els moviments populistes en aquests moments, que van per un cantó, van per un altre, fan pensar que en definitiva no són tan diferents quan quallen a la vella política. És a dir, d'aquest mite de la nova política sana, pura, en contra de la vella, anem a poc a poc. Jo en relació amb això de l'estil de fer política, per veure-ho al revés, diguem-ne, no? Diguem-ne, estils no populistes de política. François Mitterrand va ser un polític extraordinàriament popular i completament antipopulista. És a dir, el que fa Mitterrand a començament dels anys 80 és fer coses que no li agradaven als francesos, que és una cosa que s'ha de dir que també fa només a la primera legislatura, que consti la restricció que dic, només a la primera legislatura, que li veu el pa. Perquè quan diu, escolti, aquests que fabriquen Marcos al nord d'Espanya i tal, i aquests que treuen l'empresa que està en bossa i tal, tot això és una enorme màquina de perdre diners, no? Una ruïna pura que, a més, la gent es juga la vida per perdre diners. No, és que clar, és una cosa superparada. Doncs bé, això són polítiques no populistes. Clarament no són polítiques populistes. I ara rebobino més enrere, però una altra política no populista, en aquest cas, molt mostrable. Quan després de la Primera Guerra Mundial, a Catalunya, i aquí es veu clarament en un projecte, hi ha molts llocs de Catalunya, es lligaven no els gossos, sinó els hàmsters en llonganisses, Prat de la Riba decideix de dir no farem festasses, farem escoles, farem biblioteques, és a dir, farem coses que de manera immediata no complauen a la gent. La gent vol assados d'aquest del Perón, diguem-ne, no? I per tant això són polítiques no populistes, no? I en relació a l'estil hi ha paradoxes també. Per exemple, normalment s'identifica d'una forma poc reflexiva el populisme amb el culte a la personalitat, cosa que, per exemple, en el cas de l'esmentat Hugo Chávez, no? Era exactament així. Però, per exemple, s'obliden d'altres polítics, diguem-ne, essencialment populistes, com va ser el cas de Berlusconi, que no només no pretenia cap culte a la personalitat, sinó que una de les seves tasques principals era amagar-se. És a dir, que la gent no sapigués les festasses, parlant de festasses, que feia amb senyores que podia ser el seu avi, no?
a Sardella, no sé si recordo el lloc on tenia la casa. No? És a dir, no hi ha un estil pròpiament populista, tret d'aquestes dues característiques que us he dit abans. Us he dit, després d'haver-ho mirat en lupa i de totes les perspectives possibles, totes aquestes coses no conformen un estil típicament populista. El que sí que hi ha característiques comunes molt clares són amb els governants no populistes. És a dir, aquells que poden arribar a fer una cosa pensant en una generació que no els votarà. Aquesta és una característica, per això s'ha de ser una persona honesta i valorosa. Jo estic pensant en persones que no em votaran i ara perjudicaré els que sí que em poden votar. Havies fet dues preguntes. La segona era si, diguem-ne, que un dels mals de la democràcia és la tirania aquesta de la majoria. La tirania de la majoria. Bueno, la veritat sigui dita que en aquests moments, hi ha un tema molt relacionat amb això que a mi m'obsessiona bastant, que és el següent. Precisament per l'emergència dels populismes, els sistemes de democràcia representativa comencen a trontollar en molts de llocs. I això es manifesta quan un règim polític comença a trontollar. No estic parlant ara en referència a nosaltres, estic parlant en termes generals del món. Quan un règim polític comença a trontollar, això es nota molt ràpidament amb la mancança de la seguretat. La seguretat i l'ordre no tan sols als carrers, sinó amb els títols de propietat, amb les ocupacions de béns, amb la falta de seguretat en les relacions comercials. I la gent es comença a posar nerviosa. Perquè la seguretat és com l'aire. Nosaltres, mentre respirem, no ens n'adonem, però si ens falta l'aire, això és tremendo, ens morim. Doncs a les societats els hi passa el mateix. Mentre tenen seguretat i tenen ordre, tranquils, ningú demana autoritat, ningú demana policia, ningú demana intervencions. Però quan la seguretat comença a faltar, és una cosa molt insidiosa. Llavors, fa 100 anys, fa 90, fa 80, els països europeus, no estic parlant de nosaltres, la sortida quina era? La dictadura, que ja estava prevista, entre altres coses, en el sistema polític romà. Ara, la dictadura és impossible, però, i és això el que els volia cridar la seva atenció, en el món està passant una cosa, ho dic pel tema de les majories, que aquestes majories, que a partir d'un determinat moment diuen, escolta'm, deixem-se d'històries, però aquí està trontollant ja el bàsic, comencen a pensar en que democràticament el que tenen que recolzar són formes de govern autoritàries. I surten així el que en podríem dir les democràcies il·liberals. Estic pensant en Polònia, estic pensant en Hongria, estic pensant en Eslovàquia. I en el món dels negocis, a nivell mundial, es comença a dir, home, és que el desenvolupament econòmic exigeix un mínim d'ordre. Quan aquest ordre no hi és, no hi ha desenvolupament. Mira Xina. Fa 25 anys tenia un PIB igual que el de la Índia. Ara té el doble. És clar. Xina té un règim autoritari. El 90% de la Xina té la mateixa ètnia. El 10% restant està arraconat en una cantonada, tots plegats allà. I la Índia, tradició britànica, és una democràcia. Per tant, es diu la tirania de les majories. Molt de cuidado amb les majories, perquè les majories en aquests moments comencen a pensar que, com deien els vells castissos espanyols, tranquilidad viene de tranca. Sí, home, sí. Hi ha autocrítica, des de molts problemes
populisme surt d'això, perquè la política ja va deixar de ser. Jo amb això, mira, hi ha una, penso que és una teoria molt provocadora, no? però que serveix per suggerir-lo, que és d'un filòsof alemany, que es diu Peter Sloterdijk, que va publicar un petit assaig que es diu Estrès i llibertat. I doncs ell defineix aquesta definició, que em va quedar padríssim, no? perquè té la seva relació. Diu, què és una nació? Una nació és una comunitat d'estrès. És a dir, en què ens diferenciem els catalans dels portuguesos? En què ens estressem per coses diferents? I això és una cosa que dic, de manera primera sona com si fos una broma, però no és una broma. I això ens porta a una segona part de la consideració, que és la possibilitat real de generar en el sentit de fabular problemes que no hi són i amagar problemes que hi són. Fa poc el diari no escrit, el diari Ara, llegia una mena de notícia, una crònica, no, que parlava de que a la Avinguda Meridiana hi havia grills, grills d'aquests dels insectes, no? I que, bé, bueno, i tal, i això és degut a que segurament van trasplantar plantes allà, no sé què, i de seguida diu, hi ha persones que s'han queixat del soroll, dels grills, no? I després ja hi havia respostes al digital que deien que són degenerats, allunyats de la natura, i es va establir així, en cosa de 10 minuts, una mena de pseudodebat sobre un pseudoproblema. És a dir, parlar. Perquè clar, tu pots acabar discutint sobre grills, no? I això vol dir que, jo diria que això no és un problema ni de casualitat, no? Però és molt fàcil generar aquest tipus de problemes, no? I a la que una societat és conscient de quins són els problemes que realment l'afecten i quins no, jo crec que pren decisions intel·ligents o no. Per exemple, abans ja comentàvem, tornant a la classe mitjana, no? Hi ha un italià que diu Narducci, que va fer un estudi sobre la fi de la classe mitjana relacionant-la amb el món low cost. I aleshores veia la mateixa classe mitjana, les mateixes classes mitjanes populars, mentals, no? Que diuen, podem anar a Londres per 30 euros, tot això, no se n'adona que els principals perjudicats per aquest món low cost són ells. I la gent que aplaudeix, és a dir, que bé, aleshores, a la botiga dels xinesos i compres tot molt barat, no se n'adonen que al cap de dues setmanes han de tancar la botiga. I clar, això, per exemple, aquesta consideració, en general no s'ha fet. Es fan altres consideracions que són més, podríem dir, espectaculars o més vistoses, i aquest tipus de coses, com per exemple, com el món low cost ha afectat, ha enfonsat a la classe mitjana, això es deixa per com si no fos un problema. Això, si em deixes, voldria dir una cosa. Jo recordo que en els anys 60, Europa, i Espanya d'una manera especial, perquè va començar llavors, tothom tenia una sensació de que anava millor. L'ascensor social funcionava, escolti'm, jo encara vaig anar a una universitat que eren quatre gats, en aquests moments la universitat doncs s'ha generalitzat, hi havia una sensació de prosperitat i d'una certa, diguem-ne, igualació. Llavors, només voldria posar sobre la taula una idea que jo crec que és absolutament determinant per el que estem parlant avui. Després de la crisi de l'any 2008, s'ha d'insistir molt amb el repartiment injust dels costos de la crisi. Les crisis han gravat classes mitges, classes populars, però a més han provocat un fet, que a partir d'un determinat moment que augmenta l'activitat econòmica i comencen a haver-hi beneficis, aquests beneficis es reparteixen amb més desigualtat que mai. I aquesta és la idea que voldria destacar avui, que està en el fons del moviment populista actual, no del peronista com molt bé deia el professor, sinó a l'actual,
d'aquestes classes mitges que diuen, mirin, jo coincideixo amb un francès empresari que era el president de Suez, i quan va passar el tema de les armilles grogues, li pregunto, dic, escolta, què passa a França? Quin és el problema? I em diu, és un problema molt profund. I són, de veritat, paraules literals d'ell. Diu, les classes, parlàvem en castellà, les classes mèdies bajes, i diuen, la ruralia, el camp, no lleguen a fin de mes. I bé, que l'augmento d'activitat econòmica i l'augmento de beneficis se queden en un núcleo muy reducido. Llegeixen vostès les notícies dels diaris a tot arreu, el número de milionaris augmenta, les zones intermitges baixen i les classes mitges es proletaritzen. I aquesta sensació de desigualtat profunda fa pensar que el sistema no és el nostre. Em refereixo al sistema polític, al sistema de la democràcia representativa. I per tant, jo els diria una cosa, o el sistema de democràcia representativa dels països occidentals sap generar les polítiques necessàries perquè això es corregeixi, o hi haurà problemes. Per una banda, uns es tiraran per el que deia abans, les democràcies il·liberals, les democràcies autoritàries, o per una altra es poden desencadenar processos de tipus revolucionari a la moderna, però revolucionaris, eh? O sigui, no ens enganyem. Per tant, jo no sóc un pessimista, el que passa és que lligant amb les primeres idees dels que li he dit, estem vivint una etapa d'un canvi profund, final de cicle, final d'etapa, etc. I llavors, amb aquesta, les elites, home, la veritat sigui dita, que moltes vegades les elites fan pensar en què diuen, escolta'm, aprofitem la situació perquè després, o sigui, hi ha un cert abandonisme. A mi que no em diguin que el problema es pot resoldre amb les fórmules de Trump. Jo no sóc economista, però escolto els economistes. Els economistes em diuen, mentre duri el primer mandat, ell, d'una forma o altra, pot condicionar la vida econòmica de manera que el creixement es segueixi produint i l'ocupació sigui pràcticament plena. Però en el moment que hagi guanyat les segones eleccions, que les guanyarà, li serà impossible mantenir més la trampa i la cosa es pot precipitar. Llavors, escolti'm, quan es diu que estem en una situació econòmica complicada, és veritat, abans els he apuntat una dada, el deute global és superior al producte interior brut. En el moment en què pugin els tipus d'interès, començant per Espanya, tenim un problema seriós. Per tant, escolti'm, en aquests moments el sistema té un problema, que és que sembla que hi ha un divorci entre el nucli dirigent, jo parlo moltes vegades i acabo, del nucli de poder, que és polític, que és financer econòmic, que és funcionarial, el que en diuen l'estat profund, i que és mediàtic. I aquest nucli, escolti, està a Madrid, sí, i a París, sí, i a Barcelona, i a la Corunya. O sigui, els nuclis comencen a concentrar-se i es generen per metàstasis. Però això fa que la situació hagi propiciat l'emergència d'aquest moviment d'indignació que són els populismes. Com veu, segur que és una pregunta per el temps. No, no, que això veia col·lació i el bon dia, els partits tradicionals no ho feien perquè si tocaves per exemple civils a Grècia i veus què passa de prometre la guerra més salvatge i més arrogarada i més impossible als cap de 6 mesos quan el Baquis plegue i són la gent principal de la troika, o agafes els de Podemos, que va dir marxista i el llibre que ens diga un marxista que va de pedra picada, etcètera, etcètera, i passa de prometre en un moment dels indignats l'estat confederal, no sé què, no sé quantos, i ara estan pactant-se ja de seguida amb els socialistes, ja el tenen dos dies després de les eleccions, ja el tenen el pacte fet, s'estan repartint les carteres del poder, estèticament, i per exemple, en volem qualsevol problema territorial que puguem tenir. I per això venia a col·lació la pregunta aquesta de que realment encara els problemes com s'ha vingut encara. Jo vull fer una altra pregunta, que és que aprofitar
una petita aportació personal. Hi havia una cosa que no n'han parlat, que era el llenguatge del populisme. Una mica és la idea de, això quan has dit l'Ernesto Laclau, aquest que parlava de la revista Nova Acadèmia, i ell parla de, no sé si eren els significants flotants, no? Que per exemple, els populismes aprofiten del mateix significant, però que pot tindre una tendència o una altra. Ell agafava el treball, per exemple, el treball, i diu, per exemple, el tema del treball pels de dretes pot ser molt preocupant, el tema del treball, perquè pot ser molt xenòfob l'accés al treball per part dels immigrants, i en canvi és molt d'esquerra que l'accés al treball pugui ser per totes les classes. I jo la pregunta vinia a ser aquí, quina és la importància del llenguatge i dels marcs aquests conceptuals per tal de poder que prosperi totes aquestes idees molt més? És una importància especial, no? perquè hi ha una dita que diu el nom no fa la cosa, i completament errònia. El nom sí fa la cosa. Jo sempre he pensat, sempre he fet la broma, que si, no sé, és un nom molt llet, que si els boniatos, és un nom matrís, boniatos, es diguessin, per exemple, una francesa, pom de terre de tombe, és a dir, patata de tardor, valdrien el doble del que valen a més. Estic convençut, eh? Perquè clar, una cosa que diu pom de terra del tombe, no va ni a 87 euros al quilo, sinó que va dir 3 euros com a mi. Bé, feta la broma, el tema aquest dels marcs mentals i de les paraules i de les metàfores, és fonamental per entendre el populisme. D'això hi ha autèntics reis de la metàfora, i sobretot autèntiques persones que han estat, autèntics polítics, que han estat capaços de que la gent complís de contingut la metàfora bunda que ens feien. Al meu entendre, d'això hi ha dos reis indiscutibles. Un és el general de Gaulle, quan, escolti, diu, és que això d'Algèria, no sé, escolti, ens estan matant la gent, no sé, no, què fem, no? Però ara fa un discurs i tal. I diu, francesa, je vous ai compris. S'acaba. I tothom, veus com tot allà allò que pensava com nosaltres i tal. Això va colar. I l'altre gran rei de l'expressió buida de contingut que va obligar la gent a que l'aprenés és el camarada Mao. I diu, escolti, camarada, això de la revolució cultural, estan els adolescents, estan emprenyant la gent gran, tot això és un desastre i tal, vostè que no opina, perquè tot és... I diu, que neixin sent flors. Llavors tots diuen, clar, veus com tenia raó jo? Perquè clar, no diu res. No? Llavors, en el cas del populisme, la meravellosa eina que és el llenguatge humà, pot arribar a torsionar-lo fins que consideri el populisme. Només cal que fem una història de com s'ha denominat a la gent que venia d'un altre lloc. No? Ara ja no hi ha emigrants, sinó que són migrants. Ja, és a dir, això vol dir que el nom sí que fa la cosa. O, per exemple, no és el mateix, que això era un terme, diguem-ne, de la psiquiatria aquella de López i Bor i tot aquell, de denominar en un homosexual invertit, que trobo que surt molt greu, dir-li invertit amb algú, que dir-li gay o que dir-li... No és el mateix perquè hi ha com una mena de el que en retòrica s'anomena petició de principi, és a dir, ja abans de que digui res, hi ha un invertit. No? Per tant, el llenguatge amb el tema del populisme hi té un paper fonamental perquè nosaltres ens entenem parlant, és a dir, no hi ha mims en política, ens entenem parlant. I el domini de la paraula és la clau. Jo amb això, amb la mateixa línia insistint, hi ha un llibre extraordinari, Klemperer, El llenguatge del tercer rai. Klemperer era un lingüista casat amb una jueva, això possiblement... Va estar tota la guerra postergat, el van treure del professor, no el van matar de miracle, etc, etc. I portava un diari amb el que va notar tot el que estava passant des de la seva perspectiva d'un catedràtic d'universitat de llengua.
Llavors, és clar, el que queda claríssim és que el primer que es van apropiar, el primer que es van apropiar els nazis va ser l'idioma, la forma de referir-se amb uns, la forma de referir-se amb uns altres. I això també passa. Si vostès miren la nostra realitat, veuran com uns i altres, amb qualsevol dicotomia que pugui haver-hi, dreta, esquerra, les que vulguin, hi ha una utilització del llenguatge per part d'uns, progressivament, a mesura que es va enquistant els problemes i a mesura que es van radicalitzant, es va, diguem-ne, pervertint més. Hi ha una observació d'en Klemperer que a mi sempre m'ha frapat. El despreci per l'altre es comença manifestant amb les paraules i s'acaba manifestant sempre, inevitablement, amb els fets. Aquest llibre del Víctor Klemperer, el comandament també. Sí, és excepcional. Si hi ha alguna pregunta, farem la darrera, perquè algú té alguna pregunta d'aquella que digui no puc marxar d'aquí sense haver-la fet. Hi ha algú? No? Les èlips, quina culpa tenen amb el populisme, no? Miri, en Gaston Thorn, que era un president de Luxemburg que es dibuixava a la Costa Brava, fa molts anys deia que bé que anirien les coses si els polítics fessin allò que sabem que s'ha de fer, però que no fem perquè si ho fessin perdríem les eleccions. És a dir, vostè diu, quina culpa tenen les èlips? Doncs miri, jo li diria que moltes vegades ja ni siquiera es tracta de que en visió d'estat facin coses que els hi puguin privar de vots. Jo em contentaria amb menys, que és que diguessin en públic el mateix que diuen en privat. Torno a repetir, que diguin en públic el mateix que diuen en privat. Raó per la que jo fa molt de temps que dic que la virtut més escassa amb el món que vivim no és el talent, talent i gent preparada, escolti'm així, molt més que amb la nostra generació. El que no hi ha és coratge per afrontar i dir a la gent la veritat de les coses. Per tant, en les èlits, dues coses. En primer lloc, no dir en públic el mateix que diuen en privat. I en segon terme, buscar els interessos personals o partidaris per sobre de l'interès general. No ens enganyem. Espanya, Catalunya, Alemanya... Moltes vegades, per exemple, aquestes èlits posen l'interès del partit, que al final és l'interès meu i dels meus amics, per sobre de l'interès general. I al final se'ls hi veu el llautó. La culpa de les èlits és que se'ls hi ha vist el llautó. El que deia abans, en el segle XIX, tot i els seus disbarats, poder hi havia uns grups que dintre de tot practicaven més les virtuts tradicionals que no pas actualment. Escolti'm, poder sigui conseqüència d'allò que et deia jo al començament, al final de crisi i al final d'època, que al final les èlits diuen, i no ho acabaré, para lo que me queda en el convento. Hi ha una àrea d'això, hi ha una delic dimissionària, no? Que al segle XIX no ho era, per exemple, el senyor Manuel Girona va pagar la catedral de Barcelona així com qui paga el tallat, no? I ara mateix els que vivim a Barcelona, que suposat som figurats de l'artistes, no? Sortim al matí per veure que hi ha alguna cosa allà, però som figurants del turisme, perquè allà vivim bàsicament del turisme, els turistes venen a veure el que va pagar aquesta gent, que eren les elites econòmiques de aquell moment. És a dir, la gent va veure l'Hospital de Sant Pau, que el va pagar trinco-trinco, gent molt rica, totalment d'iniciativa privada. Sí. El tema del mecenatge. És a dir, aquestes elites del XIX no eren dimissionàries. En canvi, les elites actuals el que volen és un xalet, un bar, una gran dimensió i tal. Aquesta gent no cal. Què veu a Barcelona, gent? Què veu a Parcuent? Que sí, que és d'acord, que és el caprici d'un ric, però, òbviament, ell sabia que no se'l podien dur la bomba al parc aquell, ni a Gaudí, ni res, no? I, per tant, ara mateix, aquesta actitud, que en aquell moment podia semblar paternalista, el que es vulgui, no? Doncs, després, ha revertit positivament.
alguna pregunta més, perquè havíem dit una pregunta més. Hi ha algú? La darrera, curta, mira. ¿Cómo superamos el populismo? ¿Con formación? ¿Cómo superamos el populismo? ¿En formación? O sigui, en educació, no? Ah, no, això és el que comentava abans, és a dir, el problema de superar o de transcendir el populisme, diguem-ne, a través d'un discurs racional i raonable en el que es digui, miri, aquesta gent els estan intentant enganyar, donant-los unes llaminadures que no tenen cap valor perquè vostè els voti, no. Té el problema que comentava, que les persones encarregades de dir això, que encara que sigui una paraula molt desacreditada, són els intel·lectuals, això ja estan desacreditats per fer-ho. Per què se'l diu nou? Perquè vostè és tal, vostè és allò altre, i en l'últim terme sempre hi ha la mateixa paraula, és a dir, a mi això em sap greu per persones que s'han passat 30 anys estudiant una sola cosa en una biblioteca d'una facultat, no? Que això, no dic que ho digui per experiència, però, no? Tot una mica, no? I al final el portaveu va dir, bé, sí, és la seva opinió. Per tant, en això no hi pots lluitar, si tu t'has de tirar 40 anys, no? Intentant entendre una cosa i documentant-te i tal. I una persona que va cap allà i diu, molt bé, sí, però és la seva opinió, llavors està tot perdut. La possibilitat de que les elites intel·lectuals no condueixin, perquè això seria horrorós que algú conduís amb algú, sinó que simplement es dediquin a dir, miri, hi ha un senyor que diu Víctor Klemperer, per exemple, això, simplement m'acontento amb això, i no li diguin, ara que m'explica de Víctor Klemperer, aquesta seria la solució. Però jo diria que això és nedar contracorrent, i si no, quan arriben a casa, posin telefisco i tal, i veuran de què els estic parlant. És tan senzill com això. D'aquestes situacions, jo diria que només se'n surt, podeu dir per la meva formació catòlica, després d'una etapa d'expiació. És a dir, si Europa no tira endavant, des d'un punt de vista polític, i es converteix en un parc temàtic, i els populismes d'alguna manera es consoliden, i per altre lloc surten alguns estats il·liberals, doncs es crea una situació que progressivament ens empobrirem, no tindrem una veu com un actor internacional, i en un determinat moment, senzillament, reaccionarem. Per què? Perquè la necessitat. Jo crec que a mig termini s'ha de ser sempre optimista. Se superarà el caos actual. Ara, tinc el temor que el caos actual, amb el que encara hi incidirem més, només se'n sortirà després d'una etapa d'un cert patiment. Bé, jo suposo que avui no ens aniríem a dormir, podríem estar aquí, perquè dona bo d'escoltar-los, però això sempre va millor. El que sí que record, moltíssimes gràcies per vindre. Senyor Bormiol, la tercera vegada que ve, espero que no sigui l'última. Encantats. La primera, jo encara recordo la conferència amb el Salvador Cardús, que molta gent em diu, hòstia, el Cardús amb el Bormiol. I avui m'he dit, sentem el mateix. Això també seria una mena de populisme. Jo estic convençut que és infinitament superior el que us uneix a el que us separa. Per suposar, mare de Déu. Res més. Esperem que la setmana que ve vingueu tots a veure la pròxima conferència. Espero que us hagi agradat. Moltíssimes gràcies a Ferran Sant Mateu, López Bormiol, per vindre. Moltes gràcies i bona nit a tothom.